del màgic? Fem un encanteri. Preparem la poció. Deixem que es refredi. 10 grams de tendresa. 3 grams de comprensió. 5 de tolerància. 4 de passió. Polsims de bondat. Posem-ne un grapat. Barregem suaument. Per no trencar res. I a l'atzar del vent ho deixem dispers. I amb poques paraules i 4 cançons ja tenim el Nadal per tots els racons. Bon Nadal!